El 24 de març s'obren les raons, tanquem els CIEs. Els CIE, recollits a la llei d'estrangeria, funcionen com presons on s'empresona per un màxim de 60 dies a persones que no han comès cap delicte, però que es troben en situació administrativa irregular. No tenen documentació legal per residir a l'Estat. Les persones que han estat tancades en un CIE o bé són deportades o bé tornen al carrer amb un ordre d'expulsió que els impedeix regular la seva situació administrativa i, per tant, l'accés al treball. No només denunciem els maltractaments que allà succeeixen, sinó també tot el sistema global que abasta l'entramat CIE. Hem vist créixer, paral·lelament, el forat negre dels centres d'internament al costat d'altres pràctiques de racisme institucional. La mateixa existència de la llei d'estrangeria, especialment dura en els darrers anys, les batudes policials i les deportacions forçades contra aquest sistema repressiu i immoral. Tanquem el CIE. Yo soy Xavi Torrelosa, de la campaña CIEs no de Valencia. A las personas donde las cogen no las internan en un CIE, aunque haya CIE en la ciudad. Las internan donde haya hueco en el Estado español, ¿no? En todo el Estado español. Pues el tema de las mujeres en Valencia pues está complicado. Sabéis que aquí en Barcelona no hay mujeres en el CIE de zona franca, sino que las mujeres las envían a Madrid y a Valencia, ¿no? Entonces eso hace vulnerar derechos de las personas en el CIE, vulnerar derechos también de las familias y de las parejas, ¿no? Hay muchas parejas que las separan. Y bueno, pues por ejemplo, cada último martes de mes nos concentramos en la puerta del CIE de Zapadores, el de Valencia, para exigir su cierre incondicional e inmediato.